T'atenen en català quan vas a comprar? Avui estem al barri de Gràcia per comprovar-ho, ja que aquí l'Ajuntament investigarà 700 comerços per saber si atenen els seus clients en català. Realment tenim que fer un esforç per dirigir-nos als clients d'entrada en català. La quantitat d'estrangers en relació als nacionals potser sí podria ser un 60-40. Cada vegada s'està perdent més el català. Aquí, encara, perquè hi ha molta gent de barri, hi ha turisme, evidentment, els cambrers no tots parlen el català perquè són de fora, però tots l'entenen perfectament. Inclús fan aquestes frases que potser, saps? Vull dir que no hi ha problema. Aquí a Gràcia es parla bastant català. La gent és flexible. Si entra un que no és d'aquí del país, doncs es parla castellà o anglès, el que sap anglès i tal. Sí que pot ser que potser gent que obra que són de fora, doncs aquests súpers i tal, doncs evidentment, tristment, no parlen català. Això sí que és veritat. Són negocis repetitius, sempre són els mateixos, que es posen un al costat de l'altre, i cada negoci té com un sector, diguem, d'estranger que regenta aquell tipus de negoci, i aquesta gent difícilment se't dirigiran a tu en català. Hi ha punts de Gràcia que estan començant una miqueta així com cap al turisme. Sobretot a llocs més així com a places, doncs és que és lo normal, perquè sí que és veritat que amb tot el que hi ha gent que necessita potser que li vingui gent de fora per poder tirar endavant. Es trobarà, jo crec, amb una decepció molt gran. Si el que pretén és trobar una majoria de gent que es dirigeix al client en català, quedarà molt decebut. Aquests són els testimonis d'alguns dels comerços del barri de Gràcia. I al teu barri, quin és l'estat del català al comerç?